Segurament esteu tots molt expectants. Nosaltres, des d'11, l'equip que teniu aquí està molt il·lusionat perquè són molts mesos de feina per arribar a aquest punt. Per tant, en primer lloc, us hem d'agrair l'esforç que heu fet tots plegats, pausant una mica la vostra vida per estar aquí, per ajudar-nos a fer el banc que creiem que aquest país necessita. Jo ja havia treballat a la banca, però havia treballat a la banca que primer havia sigut Caixa d'Estalvis, però que va anar denigrant fins a arribar a la gran crisi i ja no era una banca maca, no era ètica, i vaig dedicar-me al món de la petita empresa, de start-ups, o sigui, vaig sortir del món de la banca. Però a mi sempre m'ha agradat la banca. Jo vinc del món de la psicologia i del coaching i el que m'he donat compte és que vinc d'aquell món i no té res a veure amb la banca tradicional, però sí que té molt a veure amb aquest concepte de banc que s'està construint aquí, no? Amb aquests valors i els 3 pilars fonamentals que són l'ètica, la sostenibilitat i la transparència, i jo crec que per això el meu perfil podria tenir a veure i podria tenir sentit. El factor sorpresa ha estat des del primer dia. Per tant, bueno, ens hem anat adaptant, veient com anava tot. O sigui, és un projecte molt ambiciós i realment estem veient tot el que hi ha al darrere. El que passa que sí que hi ha moltes coses que no les hem vist venir. Per mi el més important quan fas unes coses és que la gent depositi la confiança en tu. I per mi això és el lligam més potent. Si a mi algú em dona confiança és que jo em moro per aquesta persona. És tan senzill com això. Jo crec que vosaltres heu demostrat una generositat excepcional i nosaltres farem tot el possible i més perquè estigueu en les millors condicions possibles per poder rendir allà fora. Jo crec que el sistema bancari català no reaccionarà bé perquè nosaltres venim a competir, venim a oferir una alternativa que ells no estan posant sobre la taula, tot i que podrien. El terreny on guanyarem els bancs és justament el de la veritat. Ara, el de la veritat és un terreny pantanós pel sistema financer i no entraran. Natàlia, quan podreu obrir un compte d'11? La plaça havia de néixer per Sant Jordi de 2021 i poc després havíem de llançar el Canut. Però abans d'estrenar la plaça, 11 va rebre un cop important des d'Alemanya. A mes i escaig de llançar l'aplicació, de sobte rebem una carta d'aquest partner que diu que som uns sediciosos i que no volen tenir problemes amb el Banc Central d'Espanya i que trenquen el contracte. Es van haver de canviar els plans perquè va caure un acord amb una financera alemanya. Aleshores, què fas? Amb 40 treballadors? Mira, si et soc sincera, aquí em referia a això quan estava dient he fet coses que no havia fet mai. Aleshores, poses en marxa imaginació i creativitat agafant el talent de les persones. Una comunitat sencera que el que vulgui és ser àmplia dins d'aquesta comunitat i anar oferint al llarg del temps tots els productes necessaris, això realment és gros, és a dir, vol ser gros. Per tant, això és el que fa por. Això era, evidentment, un intent de sabotatge i, de fet, la forma que va passar va ser sorprenent perquè ens van convocar a una reunió i s'hi van presentar amb un senyor que se suposa que era de compliance, que és a nivell d'advocat, i, clar, la Natàlia i el Dara en aquesta reunió ens diuen com que us retireu? És que no us podeu retirar, tenim un contracte en vigor i l'estem executant, de fet, no? I estem pagant la primera part, és a dir, no pot ser. Llavors van marxar i cap de, crec, de 2 o 3 dies van tornar i resulta que aquest senyor que era de compliance a Alemanya resulta que era el responsable de Solaris a Espanya. Llavors ja començàvem a entendre una mica més i, evidentment, tot això passa en la mateixa setmana on rebem les cartes del Banc Central. No que cadascú tiri les conclusions.
vam rebre certes notificacions del Banc Central Espanyol dient que traguéssim tot el que feia referència a banc de les nostres comunicacions. I nosaltres hem dit, escolta, estem parlant d'un projecte, no estem operant. Tinc la sensació de que no agradem, que les fintech no agraden i que intenten tant com sigui possible posar pals a les rodes a qualsevol innovació real que d'alguna manera els trenca el seu model de negoci. Mentre no hi ha fintechs, ells poden continuar, evidentment agonitzant, sí, però ningú els està forçant a fer un canvi radical. Al principi es parlava molt de banc, etc. I ens van notificar que havien de deixar d'utilitzar-ho, que havien multes i moltes menes d'amenaces, amenaces o digue-li com vulguis, no? La vaig rebre jo i la vaig rebre la Natàlia també. Si el poder posa unes normes per competir i nosaltres entrem utilitzant les seves normes, perquè són el poder qui les ha creat, en tot cas, no? Les hem creat entre tots, però el poder les ha creat més que la resta. Aleshores, si nosaltres competim, doncs estem fent un fair play. Si al final resulta que aquesta competència no agrada, aleshores anem a veure per què el poder, quan realment executa coses, el que vol bàsicament és un oligopoli o un monopoli. Com és que tenien la teva adreça? No ho sé, no ho sé. A Natàlia li van enviar, crec que a la Cambra de Comerç, on sabien que anava, o al seu despatx, és a dir, no sé, jo crec que hi ha una... Bueno, ja ho miraran els advocats, el per què, no? Perquè hi ha una cosa que no quadra. Però em va sorprendre rebre-la on la vaig rebre, perquè allà no hi ha manera, si no és a través d'un banc, de saber que en aquell lloc se m'hi podia entregar una carta. Tots coneixem aquest secret. El que passa és que de vegades se'ns oblida. És una cosa que ja feien els nostres pares i mares, avis i àvies. Ho fem des de fa generacions. El més sorprenent és que, tot i que sempre ho fem, ningú s'ho espera. Però ho portem a dins. És el que som. I no podem evitar-ho. És més gran que nosaltres. I de vegades sembla que no, que ja està, que deixem-ho estar, que s'ha acabat. Però no pot ser, perquè ens ho devem a nosaltres, els que ja no hi són i els que hi seran. El gran secret dels catalans és molt simple. Quan hem de fer una cosa bona pel país i per la gent la fem, units. I això no ho para ningú. I vam dir, doncs anem directament al que anàvem a dissenyar, al que anàvem a fer, que és un hub financer, i fem-ho ja. I en poques setmanes, com saps, hem pogut tancar almenys 5 o 6 acords que ens permetin fer això, redissenyar tota la plataforma, reformar de nou tot l'equip, canviar tota la planificació de màrqueting i seguir. Per tant, es diu ràpid, però hi ha hagut un esforç descomunal de l'equip en aquests 2 mesos. Aquests dies que venen seran de molta tensió i de molta dificultat, perquè ara anem a posar en marxa els serveis financers i, evidentment, ho hem de fer amb la màxima pulcritud i eficiència i seguretat. Aquesta reunió, tot i que inicialment era per creativitat de campanya i l'havíem plantejat com a tal, precisament la vam anar replantejant a mesura que anaven passant els dies o minuts que teníem per pensar i vam decidir que fos de kick-off. És a dir, que en realitat fos de kick-off de tot el projecte, perquè ve la primera campanya important d'un producte fintech, que és el que el mercat espera, ens demana i està tothom excitat perquè és el que realment volen. És a dir, els encanta la plaça, però el que volen és que tinguem una cosa tangible relacionada amb el món fintech. És una pota fonamental de cara a que la gent de la plaça vegi que el que dèiem és cert i que realment la gent que està fora digui haig d'entrar aquí dins perquè el que diuen és el que toca.
crec que hi hagi un projecte europeu tan europeu com 11. Tenim gent treballant a Irlanda, tenim gent a Eslovènia, tenim gent a Suïssa, tenim gent a Luxemburg, tenim gent a Alemanya, tenim gent a París, tenim gent aquí a Catalunya treballant, tenim gent als Estats Units i ara tenim gent també a Japó. És a dir, és un projecte que es fa des de diferents indrets del món amb el millor de lo millor. Hem anat realment a buscar best of class. Farhan Mir és la primera persona amb qui començo a engegar tota l'organització i sabia de la seva capacitat de cercar solucions alternatives en el món financer, no? Perquè s'ha dedicat a això tota la vida. I per crear un model nou que jugui a ziga-zaga dins del sistema necessites alguna persona que s'hi hagi dedicat bastant de temps. A sobre està a Londres i nosaltres necessitàvem també tenir accés a lo que és els contactes a la City, no? Perquè és un districte especial on realment el diner del món es mou per allà. 10 years ago, I moved to England, stayed in touch with James, and then as we were talking, and I visited Barcelona as I do many times a year, we had this idea, and James approached me and said, I have an idea about what can we do for the community? And so I'm deeply involved in sustainable projects, be it education or be it housing, also looking at food and frankly the way that we live and trying to make life better for the communities of the future. Coneix la cultura catalana perquè hi és casat de fa anys i es va predisposar minut 1 i com molts al principi sense demanar res a canvi. I això és molt valuós. Pel projecte vam començar hem arribat fins on hem arribat amb moltíssima gent, molts favors que jo no havia demanat mai a la meva vida, mai, n'havia fet molts, però el que és la vida, no? Al final, el dia que necessites totes aquestes persones amb molta capacitat a nivell internacional, molts coneixements que s'hi han posat gratuïtament. 11 is a love story? It's a great question. Is it a love story? Yes, it is actually it's a very deep love story. My wife is Catalan. My family is Catalan. My children are half Catalan. We come here because every chance we get, we have our home here, if you will. So I've spent 10 years here and I've adopted Catalonia. So I come every chance I get and I'm looking to do whatever I can because I think that communities need to work together. Communities need to help each other, but they need tools. So if you can set the right tools in place and if you can help people to use those tools, then over time, you're going to make the place a much better, safer, healthier, happier place to live. So yes, it is a very deep love story that's very personal to me. És també una cosa recurrent a la història, en Catalunya, en els països catalans, sempre acaba trencant l'statu quo. I crec que amb la banca o amb els serveis financers també ho farem. No tinc cap dubte. És un canvi de paradigma. I el canvi de paradigma fa que, per molt que la societat, les empreses, el statu quo, els poderosos vulguin mantenir-ho, hi ha coses que no pots controlar. Quan les dinàmiques canvien i tot se'n va cap a la descentralització de tot, tu intentar controlar-ho tot i centralitzar-ho, simplement guanyes temps, però perdràs. I per tant nosaltres hem de ser resilients. I seran 5, 3, 4, 8, 10 anys, guanyarem sí o sí. Jo estic centrat en l'objectiu de ser dominant en la regió per poder dominar amb els criteris i els valors que volem per 11. Llavors, perquè són els que tindran un impacte directe en la vida dels membres de la comunitat. La responsabilitat meva i la vostra i la de tothom és rendir el nivell d'expectació, l'expectativa que hem aixecat no solament entre els nostres shareholders, que són els socis i fundadors i que han financiat i que estan financiant això, però sobretot sobre la gent que agafa els seus estalvis i se'ns els dona. Perquè els hi guardem o que escolta els consells que els hi podem donar
etc. És molta responsabilitat, això. Jo crec que la gent està esperant tenir una cosa per fer-se la seva, que senti que és catalana i serà pels catalans. Llavors jo crec que aquest és el punt que ens mou a tots al final a fer això. Tots estem convençuts internament, encara que no ens ho haguem dit els uns als altres, que això que estem fent entre tots és diferent a qualsevol cosa que s'ha fet abans. I aquest convenciment el tenien el primer dia i el continuen tenint a hores d'ara. I de sobte veus 4 bojos que realment van a fer això, que realment se la jugaran i ho faran, tu t'hi ajuntes. I és això, quan toques la fibra la gent pensa, escolta'm, jo en aquesta vida vull fer alguna cosa més que treballar, menjar, dormir i passar-m'ho bé. Vull potser ajudar la gent a viure en un entorn millor, perquè al final la gent són els meus fills, són els meus veïns, són els meus pares. Prou, ja, saps? És a dir, prou. És que és un punt de prou. I quan li toques la fibra del prou i la gent veu que és genuí, doncs es deixa tot i ho fa. I think that what ONZA will do step by step will have a massive impact for several reasons. One, this is community banking. It is sustainable banking. It is fintech. And step by step, I do very much expect that this will have an international impact. El dia 14 realment farem el primer test amb usuaris reals de l'app que tenim. La pressió hi serà perquè entraran clients reals que provaran el que tinguem. El que tenim és una app on es pot fer l'onboard i ja té l'experiència d'usuari de l'onboard i del compte corrent. Jo crec que serà una bogeria cada dia. És a dir, si fèiem una muntanya russa de l'últim mes, crec que cada dia serà una muntanya russa. L'equip humà és un equip que estava preparat per l'adversitat, estava preparat pel canvi, amb la qual tothom està entusiasmat. És que jo crec que des del primer dia, la majoria, si més no, si no tots, ens vam posar al cap que això era una cosa nova, dinàmica, és a dir, jo crec que ho tenim molt interioritzat, llavors dius, vale, un altre canvi. I és ràpid i és àgil i et fa estar fresc. This is what you would call lean development. Very, very small releases very frequently. And that's why we can have a super exclusive onboarding and support process, personal service, private phone numbers, working with these users to get us up to the final stage, which is our actual launch of the production product. Aquest mes serà una bogeria, però preocupar-ho no em preocupa. Al final estem tots treballant en una direcció a sac. Ho construeixes amb una fintech, doncs comences amb un compte i van sortint productes addicionals que al final farà que aquest compte o aquest producte bàsic tindrà aquestes alternatives o tindrà aquests productes addicionals que faran que la gent es doni compte que val la pena. Hem creat expectatives, ja que tenim unes expectatives molt altes en el mercat i per tant hem de complir aquestes expectatives que nosaltres hem generat i per tant no queda més remei que posar tota la carn a la graella i donar-ho tot. Ara comences a veure les coses, comences a veure que això va agafant forma i saps que això no ho atura ningú. A punt de llançar l'aplicació bancària, com et sents després d'aquests gairebé 2 anys treballant i impulsant ONZA? Ara que ja ho tens a prop? Jo quan faig les coses fins que no arribi a bon port, que per mi és consolidar ONZA com una eina veritable per la gent dels països catalans, no estaré com tranquil. Tenim un equip extremadament dedicat, molt ben format, que rendeix per sobre les expectatives i veig els inversors, els agents, els directius, la gent de la plaça, que són milers, amb una energia que crec que ens ajudarà a assolir l'objectiu. Per això em sento expectant, com tothom.
I llavors, clar, estem preparant tota la campanya, també hem de preparar tot el contingut amb el Toni de lo que hi haurà a la plaça, els vídeos, explicar el producte... O sigui, ara és englobar tot amb el que hem estat treballant fins ara i ensenyar-ho a la gent, i llavors ho hem de fer de la millor manera possible. A mi m'agrada molt que una empresa que, òbviament, és tan, ara sí, seriosa i rigorosa gestionant la pasta, sigui capaç de fer broma, això és important. Llavors ens trobem que a mesura que va passant el temps, nosaltres hem d'anar remodelant la nostra estratègia, no? Perquè canvien els hàbits de consum, canvia el sector en el qual volem entrar i canviem nosaltres també, perquè també t'entren noves tecnologies o noves plataformes i les hem d'anar adaptant. Estem aquí, estem fent sobre la marxa, anem fent l'estratègia. Mira, agafem aquella típica imatge dels metros japonesos que tothom està esperant i entren tots a saco i està a rebentar i no hi caben perquè exacte, tot allò està planíssim. Fes cua, no sigues el primer. A 11 obrim 5.000 comptes, però els catalans som gent endreçada. Què vol dir això? Que farem cua. Com s'ha fet tota la vida per comprar el tortell, pujar al bus que substitueix el tren avariat o fer un petó a la Moreneta. Tothom tranquil, no cal anar presencialment enlloc. Has d'entrar a 11.cat, clicar a Fem cua i omplir el formulari. Et direm en quina posició de la cua estàs i rebràs un codi. Aquest codi és important. Sense ell no podràs obrir la nostra aplicació. I ja està. Quan sigui el teu torn, t'avisarem. Catalans, catalanes, fem cua. Fem 11. Les startups tenen una característica bàsica i principal, i és la incertesa com a forma de vida. Però la incertesa vista com una oportunitat, és a dir, no com una feblesa, sinó com una oportunitat que tenim tots. És a dir, tu quan tens una situació a la vida pots dir això em funciona, em va bé i m'ajuda a créixer i a aprendre, o això m'agafa les meves pitjors pors i temors. I això és una actitud vital general. En aquí esteu forçats tots a veure-ho com una oportunitat. Per això, realment, el que estem fent és difícil. Si fos fàcil, ho estaria fent tothom. I no estaríem aquí asseguts, ja hi hauria 10 fintechs a Catalunya, saps? Que estaria tothom allà competint entre ells en un mercat guai, on ja no hi hauria oligopoli, i els clients estarien encantats. No, estem nosaltres aquí creant-ho. I això vol dir, precisament, aquest procés difícil, que acceptem que ho és, però que precisament esteu aquí perquè sereu capaços de fer-lo, perquè si no, no estaríeu aquí segurs. Tenen una certa sensació de vertigen, de que alguna cosa que no ha passat mai està a les seves mans. I això, vulguis que no, genera una sensació de si fallo jo, potser cau tot. Ha passat alguna cosa greu abans? S'ha mort alguna cosa? No? A aquestes alçades potser podem tenir una cosa més dinàmica i que em pregunteu amb honestedat i sinceretat coses, dubtes, preguntes sobre on anem, on estem, per què això, per què l'altre, perquè segur que en teniu, si no en teniu malament. Em dóna la sensació que el que molts dels nostres clients i clients potencials estan esperant és poder desempallegar-se ja de l'IBEX 35 d'una vegada, i jo mateix m'hi compto. Déu no vulgui que fem això. Si fem això, 11 morirà al desembre. La capacitat que tenim de canviar les coses ha de ser paulatinament. Hem de primer crear el vincle de confiança amb aquesta gent. Obre un compte, no et preocupis, transfereix 200, 100, 500 euros. No hi ha pressa, no apreteu ningú, no és una carrera a fons, estem fent ara mateix una carrera de valor. La gent vindrà sí o sí. És que no hi haurà una altra oportunitat quan peti, sigui d'aquí un any, 9 o 14 mesos, no hi ha una altra oportunitat al mercat. Per tant, per què hem de tenir pressa? Estem creant una categoria nova i quan crees una categoria nova pateixes al principi, però a mig camí ets el primer. Hi haurà 2 o 3 i nosaltres som els primers, però no a Catalunya. El que estem fent té un impacte a nivell mundial, el que estem fent. No ho ha fet ningú, no sé si sou conscients d'això. Per tant, si patiu o esteu tensos o teniu problemes,
Nice problem to have, és a dir, és que és normal, perquè el que estem fent passa una vegada cada 5 o 6 anys en el món. Ningú acumula diferents fintechs a la seva plataforma, les fa competir per donar el millor servei a la seva gent, que són els membres d'11. Nobody. Ho estem fent. Per tant, ja comencen a competir i no hem començat. Això, quan estàs competint, el cost de captació i cost de retenció del client és el més car, és el que ha estat desfondant els bancs. Per això hem creat la plaça, perquè a través d'una xarxa social pròpia nosaltres estem captant per sota de 15 euros. El preu mitjà de captació en el mercat de nous clients és 250 a 300 euros. Això és un killer. I sobretot intentar, quan no se sap, no mentir. És a dir, si fem un error, l'acceptem, ho diem quan abans, el solucionem i seguim, perquè estem innovant. Innovant es fan errors. No és aquest el problema. El problema és a vegades intentar tapar aquests errors amb més i al final trenques tot l'esforç que portem mesos fent de transparència, d'honestedat, de veritat, i t'enganxen amb això i has de tornar a començar. Perquè el terreny on guanyarem els bancs és justament el de la veritat. Tot el seu negoci està basat en coses túrbies, en mentides, i aquí no estan còmodes. No poden competir amb nosaltres en aquest terreny. Per això ens hem de quedar en aquest terreny, si volem competir. Si entrem en el seu, we're dead. Tenen més diners, més altaveus, més capacitats, més experiència. Ara, el de la veritat és un terreny pantanós pel sistema financer i no entraran. La visió de l'empresa és pionera, és molt innovadora i, per tant, quin serà el gran valor diferencial? Vosaltres sou les estrelles d'aquesta empresa. Per això vam fer el circuit i hem fet l'academy i feu els tòpics i és tan important que hi hagi aquesta continuïtat perquè sou l'únic que no es pot copiar. La vostra història, vosaltres. The world is changing very, very fast. And you need the right tools. And currently these are digital tools, but you also need innovative thinking. So if you can combine the latest innovative thinking with very sound digital tools that serve the community, that is a digital community bank. And the social network that we have attached to this is where you have the ability to share information and share knowledge, because knowledge traditionally, I think also, if you talk about systemic, knowledge has been centralized, it's been institutionalized, it has been retained as a tool for, dare I say, power, but knowledge is money, so to speak. If you then decentralize this and if you share this, then in essence it's almost like open source. It's there for everyone and you have to make what you will of it. But then you need guidance. And that guidance is take it or leave it, it's there for you. And that's how you impart knowledge. You don't force it on people. Everyone has to practice a little, and then they have to learn themselves. We have to make that knowledge available. So it depends how you define it. I would absolutely not define it as anti-systemic. It's very much a part of the system, but the system of the future. T'esperaves el joc brut? M'esperava el joc brut, no tant d'hora. Jo m'esperava que hi hagués joc brut quan d'aquí un any, dos, després d'un any, dos, quan comencem realment a ocupar quota de mercat visible, perquè ara el que estem fent, nosaltres estem preparant les bases abans d'atacar el mercat. Per tant, pensat, en aquest nivell tenim 10.000 persones a la plaça, seran uns milers de... No, vam dir d'entrada que no anàvem a buscar tot el país, però clar, tant d'hora, fins i tot abans totes les, diguéssim, els entrebancs que ens hem trobat abans per no poder llançar, durant i encara segueix, fa pensar que aquest joc brut, bueno, és una cosa negativa però és també una cosa positiva, vol dir, sempre dic, alguna cosa estem fent bé per tenir tanta atenció, no? Creus que tot seguirà en aquesta línia o que potser afluixen una mica? No, anirà més, anirà més. Una cosa és no sortir, que és fonamental. La gent no és conscient, perquè ara estàs parlant de 2 o 3 temes, però ha sigut
tema sí, tema no, setmana sí, setmana no. I nosaltres seguim treballant i no ens queixem perquè no aporta res, però sortiran més coses, més pals, més històries, les que ens puguem imaginar. Hi ha un altre tema lletjot. Vam tenir un infiltrat entre els treballadors. Saps què és el que més m'agrada d'això? Que ara la gent pot tornar a veure la sèrie de l'Academy i intentar descobrir qui era. Que trobo que està molt bé. Està molt bé. Tot plegat, per mi, només indica que hi ha gent a qui no li fa cap gràcia que existeixi una entitat financera catalana fora de les mans dels de sempre. La meva intuïció és que això no és res polític ni és governamental, som massa petit per ser d'interès, perquè diguéssim, pel govern o qualsevol govern. Jo crec que simplement això és un tema industrial, és el lobby de la banca, és la meva intuïció. No tinc certesa, però per les coses que han passat, com han passat, no estem fent res il·legal i per tant no tenim per què tenir cap mena de diguéssim, persecució, si és el que es vol pensar política. Jo crec que això simplement, insisteixo, és un tema de la banca. Molt poderosa, no és la primera vegada, hi ha molts judicis ara mateix per comportament i activitats que són gairebé més properes a un banksters que a un bankers, no? Com es diu, no? I llavors, jo crec que és això. I l'infiltrat que dius, al final, nosaltres també, com dic sempre, nosaltres anem amb molta, diguéssim, precaució. I ja tenim sistemes bastant sofisticats, no solament per protegir els usuaris, però per protegir l'entitat 11, i això ens ha permès descobrir coses que suposo que no s'imaginaven que nosaltres podíem saber. Avui estem fent la primera aparició pública d'11, que estem aquí al Palo Market Fest, i és l'esdeveniment ideal per nosaltres perquè al final és disseny, és artesania i és innovació, i 11 no deixa de ser un projecte gairebé artesanal on persones a persones tots anem construint això i realment ha tingut molt bona acollida. L'essència de 11 es basa en un concepte de mutualitat. Potser, en lloc d'intentar créixer tant perquè s'ho quedi a l'1%, intentem distribuir part del capital que es genera entre la gent, d'una forma que pugui créixer tothom en conjunt. Llavors, per fer això només tens una opció, és juntar-te, i s'ha fet tota la vida, no? Som animals gregaris, els éssers humans, no? I és una cosa que suma simplement. Quan sumes persones, sumes intencions, sumes idees, ja pot tenir el que vulguis, la força davant, la força de la comunitat és així. Alguns que ja estan a la plaça, que ja són membres de la comunitat, aquests ens venen més a parlar de tu a tu, conèixer, posar cara. Ja ens han vist a la plaça i ara ens han pogut posar cara, però pels altres, pels que els expliques la idea de nou, la veritat és que l'acollida és molt bona i això ens ha sorprès perquè mai ens havia passat, mai havíem presentat en comunitat, diguem, en persones, i l'acollida està sent molt bona. La gent li agrada molt el projecte. Els que no coneixien 11 es queden sorpresos de que pugui haver-hi un projecte d'aquesta envergadura que fet aquí a casa per catalans i pels catalans, no? I la gent que ho coneix una miqueta doncs està ansiosa per poder ja operar, ser client. Sí, ens ha agradat molt la visita del Ramon, que ha vingut expressament aquí, una persona gran que ha vingut només a veure'ns, i ens ha dit una cosa molt maca, que és que no tinguem pressa, que els pins creixen més ràpid, però els roures creixen més forts. I ens ha agradat molt perquè ha plasmat la nostra idea, que és fer-ho paulatinament, pas a pas, i créixer forts, que és la nostra finalitat. Jo crec que 11 canviarà el país primer perquè 11 dona un missatge que és totalment al revés del que dona la banca tradicional. El segon
perquè 11 és una banca comunitària per ajudar la comunitat. Per tant, és un banc que ajudarà el país. Des de l'1 d'octubre podràs descarregar l'aplicació d'11 i sí, es diu El Canut. És un nom amb trampera, ho sabem, però si t'estàs preguntant si els d'11 tenen ganes de riure, un moment, ara t'expliquem què és el Canut i per què voldràs tenir-ne un. A l'edat mitjana, el Canut era una banya de bou buidada on els bandolers guardaven la pólvora. Després, els mercaders i els pagesos catalans ho van adaptar i van començar a fer servir un cilindre per guardar-hi les monedes. Normalment era una canya folrada amb cuir que duien penjat al coll o a la cintura. Així, sempre duien el moneder al damunt. Ara hem modernitzat el Canut per convertir-lo en el moneder de moneders, en una superapp per tenir-ho tot en un lloc, sempre al damunt. El Canut permet diverses coses, i més que en permetrà. A banda de tot el que pots fer amb un banc tradicional, pots tenir, per exemple, diversos comptes amb diversos IBANs d'un munt de països. Això per què és important? Doncs bé, perquè qui garanteix el que hi ha dins el teu compte de qualsevol banc és, en realitat, el banc central d'aquell país. Per tant, t'interessa tenir els diners en països amb bancs centrals solvents, que ho puguis tenir repartit, perquè si l'economia d'un país peta, almenys ho tinguis diversificat. Però hi ha més opcions per cuidar els teus estalvis. Per exemple, al Canut hi tenim el Secure Store Value, el que anomenem moneder de moneders. Això per què serveix? Doncs mira, tu pots tenir els teus estalvis en diferents actius. Per exemple, euros. Però i si hi ha una crisi que fa que l'euro es depreciï? Bé, per si de cas, aquí pots diversificar també els teus estalvis. Pots tenir-los en el que vulguis, euros, or, dòlars, diamants, ETFs, criptomonedes, peles... A més, certs actius es revaloritzen, poden pujar de preu, o sigui que estaràs fent créixer els teus estalvis. Però com treus aquest valor en or o en criptomonedes o en el que sigui? Immediatament. Podràs obtenir liquiditat immediata perquè tots els actius els podràs convertir a euros amb un clic. Per tant, què és el Canut? És el moneder total que haurien volgut els nostres pagesos i mercaders, que els estalvis creixin, que els tinguis sempre disponibles i, sobretot, que estiguin segurs, que costen de guanyar. They have a You get an email that oh, they says can just click- download it. I cannot They find can it click in the App Store. No, you can't. No, you can't, but you get an email that says click here, And it will take you to- take you to it, and you can download It will it. take you to the App Store. Oh, okay. So you can actually. It's what we call a closed test. If these 200 are okay, happy, then you put tomorrow we'll put it in the global app store and And then everything can anyone access. can go crazy. And then you cannot limit the people opening No. an account, or yes? No. I en aquesta pujada d'aplicació se suposa que ja tindrem el compte i tal, perquè ara hi ha gent que ja està descarregant l'aplicació però el compte encara no apareix. Vale? Té l'aplicació però el compte no apareix. Falta l'IBAN. Falta bueno, el compte vol dir l'IBAN, quan tinguis l'IBAN ja t'apareix el compte, això encara no apareix. We have two known problems, two known issues that aren't complicated, they're small, but very annoying. So I've got two separate teams of people working on those two issues right now. I expect that they'll be fixed in the next 30 to 45 minutes. We'll do a fresh bunch of testing and we should be A for away. Has de poder guardar els teus diners de forma segura. Per això, si no, els tindries a casa, és el primer concepte. El segon, has de poder transaccionar amb aquests diners. Has de poder rebre diners, pagar i fer transferències. Però després has de poder comprar, o sigui, viure amb aquests diners el dia a dia, a banda d'estalviar i fer crèdit, etc. I al moment de tenir, només obrir un compte en 5 minuts, tenir una tarja habilitada en aquests 5 minuts, baixar al carrer i fer un cafè pagant amb la tarja 11,
és que completes el cercle. Això és el que fa el Canut. Aquesta primera fase no solament dona l'oportunitat de tenir aquests diners i guardar-los de forma segura i tenir accés quan vols, com vols, però a més pots afegir al Canut altres comptes que tinguis a l'estat espanyol o al món. So of the two things that we needed fixed, they're both fixed. Now we just need the emails to go out and our agents to be trained. Laia, will you tell us when that email is running, when that campaign is running? So the 200 is sending. Sending. Okay, it's going. Is frankly an emotional moment because from the very beginning I've watched this evolve, and to get to a point where we've actually gone live today through all the trials and tribulations, and it's been a journey. But this journey has gotten us, let's say, to the door today. We've gone through this door of opening. Now there is another door to aim at, and more people join us, and together we go through that door. And this way, door by door, it's almost like a painting, right? It's the never-ending series of doors, but this is how you create big, great projects. They don't just appear. It's not built in a day. It's made up of many fine little parts, and today is one fine little part, but it is in place. And for that, I couldn't be more proud of literally everyone that's involved. So from now on, we are open for business, 24 hours a day, and we just start collecting customers. So let's see how we go. Well done for getting here. Congratulations on your birthday. It's been a long journey. Enjoy it. But now our focus has to turn to excellent customer service. La nostra feina és intentar escoltar la comunitat, siguin empresaris, siguin persones, per veure què és el que necessiten. I nosaltres cercar-ho, la millor fórmula i entregar-la. Res més. Complir amb el que diem i dir la veritat. No és tan complicat. This all involves real money now. So this is real customer money. We have a duty to take care of and to look after our customers' money. No more testing. Testing is finished. We're now live. If you look at the large traditional banks, what we've started today, they are embarking to do that because they understand if they don't become a part of it, they will be dinosaurs. We know what happened to dinosaurs. So quite frankly, I think all the institutions are moving towards what we're currently doing. And ultimately, I think one of the big differences is that we're doing it for the people. We are actually doing this for the people. Our bank is for the people, where traditionally it was the people that were doing it for the bank. There is a massive tectonic shift going on right now, and the question is who's in front of the curve and who's behind it? Today, we prove that we're in front of it. Passarà? No. Vale. Llavors els trec o no? No, deixa de trucar. També tens raó. Sí. Ja, però vol que la toqui. Ja. James d'exterior, presa 1. Al principi d'aquest documental, cap a l'estiu, principis d'estiu, deies que venien unes setmanes dures fins al llançament del banc. Han passat uns mesos. Com ho valores tot plegat, ara mirant enrere? Bueno, hi han passat coses bones que no m'esperaven. M'esperava tant. Per exemple, la confiança que hem tingut de la gent des de l'inici, des de vam posar a la plaça. La gent es va volcar, però des de fins i tot al setembre, quan vam començar amb el Twitter. Després, pensa que ens financem amb gent normal i corrent. 11 s'ha fet.
amb diners de la gent. No hi ha cap gran família, no hi ha cap institució financera, no hi ha cap private equity, no hi ha res d'això. És gent normal que s'ajunta, poses els diners, confia, no molesta, perquè puguem treballar i, a més, quan ja ens hi posem, el públic, la comunitat, també ens demostra el mateix nivell de confiança. És a dir, tenim, de fet, problemes, com ja ho saps, de la quantitat de dipòsits que estem tenint, que superen els límits de 30 dies de 15.000 euros. Això és una cosa que no ens podien imaginar ni dels millors dels casos. És que no. Tens la sensació que tenim més repercussió a nivell internacional que a Catalunya? No és una sensació, és un fet, no? Ara justament hem tancat l'any de tot el que hem tingut a nivell de repercussió a nivell internacional, però estem parlant de desenes de mencions de premsa especialitzada, sofisticada, d'empreses, de business case. És a dir, i aquí, bueno, hem tingut, no sé, potser alguns articles al món, sí, però després crec que potser un a l'Ara i ja està. I fins i tot deia que potser posava gairebé en dubte el fet de que si això fos possible o no. Exacte. Però això no m'estranya, és absolutament, és el que també s'esperava. Ets a Catalunya des de 1992 i et vas enamorar del país per les Olimpiades i pels voluntaris, ens ho has explicat altres vegades, i has treballat amb moltíssima gent en aquest país. Com som els catalans? Collonuts. Què t'ha agradat tant per convertir Catalunya en casa teva? Bueno, primer perquè tota la gent que m'estima i que m'estimo és d'aquí, no? Des dels meus fills, la seva mare, els seus pares, cosins, és a dir, clar, són 30 anys, no? Sempre dic Senegal és la meva màtria i Catalunya la meva pàtria, no? És normal, he viscut més aquí a qualsevol lloc del món, no? Això primer. I segon, jo crec que hi ha uns valors que compartim i que m'interessen a mi especialment, que són els valors de família, de l'esforç, del treball, humilitat, són valors creativitat. El català és molt creatiu, també a vegades és molt cagadubte i crec que va això amb la confusió d'humilitat amb petitesa, no? Jo crec que és un indret on s'han fet coses excepcionals, no? Si mires la història, no? A tots els nivells, polític, econòmic, cultural. És increïble, tan petit. Jo crec que, com deia el Xirinacs, el fet que sigui un punt de nexe de tres civilitzacions, islàmica, catòlica i jueva, fa que sigui un indret especial en el món, perquè no és normal la quantitat de coses, si t'hi fixes, que s'han fet des d'aquí o que han fet catalans, no? Per tant, jo crec que té aquesta riquesa, aquesta capacitat, creativitat d'avançar, i per això és un indret que a tothom li interessa quedar-se'l, no? I és això, no? És especial. Però crec que portem uns anys on estem confonent humilitat amb petitesa i no és el mateix. Esmentava Xirinacs. Xirinacs va quedar decebut, molt decebut de la política. No m'estranya. Bueno, com està ara la població, era avançat al seu temps, potser veia coses, ara veus entrevistes que feia i sembla que estigui encara aquí, no? Deia coses que ningú podia entendre potser en el seu moment, ara es fan evidents, no? Advertències, però això té a veure amb la maduresa d'un poble. Jo crec que els pobles que es volen determinar de la manera que sigui, i no parlo de que siguin independents o no, però determinar-se en un món que es globalitza, han de saber qui són, què volen i què no volen, i això vol dir fer un esforç de maduresa i de reflexió, que no es fa perquè tot és còmode i tots estem més pendents de programes de tele o l'últim cotxe que ha sortit i coses d'aquestes. I hi ha una idea que explica Harari a Sapiens, que és que la ramaderia va portar, diguéssim, un refinament dels animals generació rere generació. És a dir, que per entendre'ns arriba un moment que només neixen ovelles maselles perquè les altres, les més furioses, no interessen. Creus que als catalans, però arreu, ens ha passat una mica això?
Sense dubte, sense dubte. És a dir, jo crec que, no sé si són 300 anys, els que representen 300 anys, són moltíssimes generacions, són 6-7 generacions, amb una guerra al mig i circumstàncies polítiques abusives també, això marca qualsevol, no solament els catalans. En aquest cas sí, els catalans jo crec que sí que els marca, però és normal. La repressió té un efecte. Has vist 3 anys de repressió, l'efecte que ha tingut en la societat. Imagina't 300 anys. És així. Aquesta és una preocupació important d'11, que és què en fem de tota una generació de joves que pugen en un món extremadament competitiu que no els hi ofereix forat. Correcte, se els ofereix forat i també tenen com hi ha una desatenció en quant a explicar-los les raons i mecanismes econòmics pels quals estan en aquesta situació de no tenir opcions. Perquè una cosa és dir-los que no hi ha feina, una altra cosa és explicar-los que no té feina, perquè el sistema en el que vivim, capitalista, neoliberal, que afavoreix que l'1% tingui el 90%, fa que no pot marxar de casa, perquè no té l'oportunitat que van tenir els seus pares o els seus avis. Si l'expliques això, evitaràs que sigui un fan d'Elon Musk, no? Perquè al final el sistema acaba creant fanatisme per un model que és el mateix model pel qual ells no poden tenir una vida. I és un esforç que s'ha de fer, no? Llavors, nosaltres per això no agradem a ningú. Jo crec perquè és que som com el dit a l'ull, no? Però és la veritat. Sempre dic que la veritat ha de ser suficient. Per tant, s'ha de tornar a explicar a la gent la veritat sobre tot. I sobretot als joves. I nosaltres fem un esforç especial amb la generació Z i l'Alfa perquè són els que canviaran Catalunya. Parlem del sistema econòmic perquè gran part del diner mundial està posat en el món financer, no en l'economia real, no en l'economia productiva. És a dir, hi ha ordinadors amb algoritmes que fan compres d'actius independentment de què siguin, només pel valor, per extreure un rendiment en la venda. Això és sostenible? És que el creixement perpetu no és sostenible, ja està demostrat. Estem cremant, estem intoxicant el planeta, estem creant desequilibris, desplaçament de poblacions, famines, guerres. No és bonic el que hi ha fora i per tant aquest sistema no funciona, punto. És que no hi ha més, no hem de seguir insistint i sobretot no hem de demanar als que viuen d'aquest sistema que el canvin. Quan parlen del new normal, després de la pandèmia, qui l'aplicarà aquest new normal? Tornen els mateixos que porten 30-40 anys, ara ho farem bé. I seguim igual, no pot ser. Per això és el moment que l'economia canviarà quan es descentralitzi les estructures de poder. I tens un precursor com per exemple el blockchain amb totes aquestes criptomonedes que surten, que són una reacció al sistema, un model centralitzat d'economia en aquest cas. I tot això és una tendència que és l'única que pot alliberar, perquè en el moment que et descentralitzes, al final mutualitzes una mica el risc, però també mutualitzes l'esforç, fa que sent més gent empenyant, com per exemple a 11, tenim menys risc, tenim menys esforç, però després quan arribin els resultats s'han de repartir amb aquesta proporció. Parlàvem de com fer sostenible el sistema econòmic. Com fem sostenible el sistema de pensions? Això és el teu tema preferit. El tema sistema de pensions, jo crec que les pensions desapareixeran. És a dir, el model europeu que ha perdurat fins ara del benestar, amb papà-estat proveint de pensions i fent tot, que és el model que al final infantilitza la gent, al final, està mort. I per tant, a nivell individual, a nivell grupal, comunitari, hem de començar a buscar les fórmules per crear recursos quan no estiguem a la vida activa per una raó o una altra, sigui per pensió, perquè ens hem
jubilat o sigui per incapacitat, no? Perquè els autònoms, per exemple, la seva situació no és la mateixa que el funcionari, no és la mateixa que l'empresa, és a dir, hem de crear aquestes palanques pròpies, hem de buscar productes i mètodes per invertir el nostre diner o els nostres recursos per generar diner en el mercat i les pensions oblidant-se'n. No? Deies papa estat, deixa'm aprofundir en aquesta idea, perquè la creació de les pensions el que provoca és una dependència del ciutadà de l'Estat. Arriba un moment que depèn de l'Estat. Totalment. És aquest el tema. Creus que la gent està disposada a no dependre de l'administració pública? Bueno, és que ara s'hi trobarà. No és que la predisposició, el punt és que quan arribes a uns estats fallits com els que tenim ara, que després d'imprimir tots els que han pogut, tampoc estan solucionant, estem ara amb temes d'hiperinflació i Déu no vulgui que entrem amb superinflació perquè això vol dir guerra, perquè és el que passa. Els països que l'han passat ho odien. Alemanya, per això és tan dura amb el sistema, perquè ja ha passat una superinflació, no? És a dir, els països que l'han passat saben que això vol dir guerra. Llavors, si no, és que no hi ha cap altre remei que això cessi perquè ja no tindran els recursos per mantenir-ho. No tenen els estats, estan quebrats. No sé com s'ha d'explicar, però això és un fet. Llavors, si estan quebrats, no paguen. I com que no pagaran, serà un fet a complir i la gent haurà d'espavilar-se. Per això diem que és ara. És ara que s'ha de començar. No solament la gent que està a punt de jubilar-se, prejubilar-se, per als joves, ara han de començar a pensar què he de fer jo per quan deixi de treballar o quan no pugui treballar per poder subsistir. Perquè papà estat no estarà aquí sempre. Papà està quebrat. Cap a on va 11? Quin creus que és el futur que ens espera? Jo crec que serem la institució, si no la dominant, sinó una de les dominants en la zona. No tinc cap dubte. I crec que també el model farà taca a altres indrets d'Europa, probablement. Hi haurà una extensió d'11. Això és el que crec. Quan veus tota la feina que hem fet i la que ens queda, com et sents? Notes la responsabilitat o ho estàs disfrutant? Jo sempre noto la responsabilitat i sempre em dieu, no, el pinxa globus, no? Perquè sempre que hi ha una fita tothom està content i jo sembla que no estigui content, però perquè primer és la meva naturalesa. Jo estic enfocat als 5 anys. Hi ha un pla, però el pla no és una veritat absoluta. El pla només serveix per poder medir si vas bé o no vas bé i rectificar cap a l'objectiu. D'aquí 5 anys, doncs, si tot va bé, aixecarem una mica el peu de l'accelerador? Home, espero que jo l'aixecaré aviat, perquè, com deia abans, tots servim fins a un punt, no? Jo conec les meves limitacions i crec que em queda molt poc, diria, en quant a la forma més activa dins de 11, perquè s'ha de deixar pas a que també la visió es pugui executar de forma més eficient i no és forçosament la que pugui tenir jo, la que ha de ser. Lo important és que els objectius siguin clars, com dic, les estratègies i les coses pel mig les poden aplicar altres persones. De fet, les han d'aplicar altres persones. Acabes de fer un gir a aquesta entrevista. M'estàs avisant que en algun moment deixaràs la presidència? Bueno, és que la meva presidència en realitat és molt... no és real. 11 està estructurat de manera que hi ha els executius, vosaltres, els comitès, totes les empreses, tota l'estructura està feta perquè sigui una gestió mancomunada, diguéssim. No necessiten un president que vingui, també és una cosa que s'ha d'evitar, que de seguida agafem una persona, crac, que és l'heroi, ens enfoquem en ells i posem tot el pes sobre aquesta persona o aquestes persones i hem de ser més grupals. El fet comunitari és real i està reflectit i està a l'ADN de l'estructura corporativa d'11. Una altra cosa és que jo em desplaci i em vagi a la fundació, que té un rol concret, però la fundació és un accionista, diguéssim, majoritari d'11. No és tot. Llavors, el que s'ha de fer és mantenir com a nivell de board la visió,
la Fundació obligar a ser el timó al compliment de les expectatives a nivell de reinversió a nivell social en el país, i els executius, vosaltres, a fer créixer 11 i portar-ho a dalt. És així. O sigui que els ciutadans s'han d'acostumar a viure sense el papà estat i els directius ens haurem d'acostumar a viure sense el papà James. En aquest sentit... Ben dit. Digue'm què significa Sen. Sen vol dir vostre, en Wolof. Vostre, sí. I això és el que has fet amb 11? Correcte, sí. És una... Tinc moltes coses que són com coincidències o casualitats de la vida que em porten al mateix, no? Però tot el que he fet en general sempre ha sigut per la gent, no? No per la gent, no vull semblar el bo, ha sigut per mi, perquè jo els reptes me'ls poso a mi mateix, però sol no vaig enlloc. Sempre qualsevol cosa que hagi fet ha sigut amb gent excel·lent, no? Molt bona i dedicada, i per tant té sentit per mi seguir fent el mateix, perquè de sobte ara què he de fer ara a la meva edat, no? No té cap sentit per mi intentar anar a fer coses per mi mateix, no té sentit. Doncs aquí està 11 i ara això és vostre. Gràcies, James. Gràcies a tots vosaltres.